En el vídeo anterior vam veure les opcions més bàsiques de Tinkercad i ara veurem opcions més avançades. Si despleguem la descripció del vídeo, veurem un índex amb tots els continguts i fent clic en el minut saltarem al punt del vídeo en el que hi ha aquell contingut. Anem a veure algunes opcions de visualització més avançades. Si tenim un objecte, aquí, fent clic aquí, podem triar el color que vulguem. Però, si pel que sigui volem un color diferent dels que tenim en aquesta carta, podem anar a personalitzar i tenim un editor avançat en el qual podem triar completament el color que vulguem. Tenim el model de color RGB i HSB i fins i tot, si per exemple coneixem la codificació en hexadecimal del color, també podríem fer-lo. Tenim la possibilitat de fer servir el color transparent. Jo de vegades per veure a través de la figura o per veure arestes havia fet servir el forat, però després, si combinem figures i ho tenim així, doncs tindríem el problema de que actuaria com un forat i s'ho menjaria. Doncs no és necessari. Tenim l'opció d'activar el transparent. Ens deixa una mica del color perquè sapiguem que és un sòlid, que no és un forat, però ens permet veure les arestes. Tenim aquí una altra figura que ja tenim creada i podem activar aquesta opció de transparència que ens permetria veure totes les arestes i fins i tot veure coses que tenim a darrere. Si tenim, per exemple, una figura com aquesta, en la que tenim un forat interior, pel motiu que sigui, per al nostre disseny, ens convenia fer un forat amb aquesta forma esfèrica aquí dintre. Des de fora no ho veiem, però si li posem aquest color de transparent, podem veure perfectament aquestes arestes interiors que ens ha fet aquest forat que hem creat. A més, podem tenir una figura composada, com per exemple aquesta d'aquí. Alinearem aquests dos elements. I quan la agrupem, agrupada, queda tota del mateix color. Bé, doncs podem anar a color i activar el multicolor. Ara mateix segueix sent un únic objecte, està fusionat, però manté els dos colors originals. De la mateixa manera, si activem el transparent, cadascú marcaria el color original, o si tinguéssim activat el transparent però no tinguéssim activat el multicolor, el veuríem transparent d'un únic color. I fins i tot, ara desagruparem, si inicialment un era transparent, anem a marcar-lo transparent, activat, i l'altre no ho era, quan agrupem inicialment els dos ens queden igual, però podem desactivar-lo, que els dos ens quedin no transparents, que ens quedin opac, activar-lo, que els dos quedin transparents, o podríem posar el mixta, en el qual cadascú tindria el grau de transparència que tenia quan estava separat. I també podem tenir activat el multicolor en combinació. Ja tenim totes les opcions possibles. Què més tenim? Tenim que de vegades, si jo ja tinc aquests objectes col·locats en el seu lloc, per exemple, i resulta que vull treballar en aquesta cara d'aquest quadrat. Llavors m'aniria bé treballar des d'aquí, però aquest objecte està entremig i em molesta. Puc seleccionar un objecte i amb aquesta bombeta d'aquí desactivar la visualització d'aquest objecte i ara podria venir i treballar en aquesta cara sense haver de moure els objectes perquè em molestin. L'objecte no ha desaparegut, l'objecte simplement no està visible i ara aquesta bombeta es veu en negre en comptes d'en marró per avisar-nos que tenim un objecte amagat. Si despleguem i posem mostrar formes ocultes, torna a aparèixer aquesta forma que teníem aquí al davant. També pot passar que tinguem un objecte que ja el tenim col·locat allà on voldríem i no volem que seleccionar-lo per accident el desplacem. Llavors el que podem fer és seleccionar l'objecte i bloquejar-lo amb el countdown. Si ho fem així, quan seleccionem l'objecte, fixeu-vos que aquesta vora, en comptes de color blau, es posa de color lila. Amb això ens està avisant que és un objecte que està bloquejat i que la selecció no l'afectarà.
per molt que el seleccionem, no queda dintre de la selecció. Si volem, podem seleccionar aquest objecte, desmarcar el candau i llavors ja podríem editar-lo. També podem fer servir notes. Amb aquesta opció d'aquí, arrosseguem i col·loquem una nota. Se'ns obre un quadre de text, escrivim la nota que volguéssim, podem minimitzar i ja el tindríem. Podem crear tantes notes com vulguem. Això si estem treballant, per exemple, amb diferents elements, amb diferents característiques, ens volem fer notes per recordar més tard, ens pot venir molt bé. Si quan estem treballant, editant aquestes notes ens molesten, també podem venir aquí i ocultar la visualització de notes. I quan volem que tornin a aparèixer, les marquem. Si volem eliminar la nota, no podem seleccionar-la per esborrar-la. Hem d'entrar a l'edició de la nota, fer clic en l'edició i donar-li a la paperera. Així ens desapareixerà la nota. Anem a veure com funciona el regle. Col·locarem un objecte en el nostre pla de treball, agafarem el regle i el col·locarem. Quan seleccionem l'objecte, podem veure que ens diu a la vegada l'ample, el fons i l'alçada de l'objecte. Són aquestes mides en color blau. I també ens diu en color verd la distància a la que tenim l'objecte. Mesurarà des del punt de referència fins a la cantonada de sota a l'esquerra d'aquest objecte. Si tenim col·locat en aquest sector, ho tindrem en positiu. Si estem col·locats en un altre sector, doncs tindrem valors en negatiu, com podem veure aquí. Si volem desplaçar el punt de referència, fem clic en aquesta rodona i el col·loquem en un altre punt. Si col·loquem l'objecte exactament amb la cantonada inferior esquerra en el mateix punt de referència, ja tenim les distàncies que són 0. Podem mesurar a la cantonada inferior esquerra de l'objecte o podem mesurar al punt mig de la figura. Si fem clic aquí, ara estem fent servir el punt mig de la figura. Per això ara l'alçada és 10 i si fem servir el punt inicial, doncs l'alçada és 0. Si estem en una vista de l'objecte diferent, doncs veurem que no ens està mesurant en positiu cap aquí, perquè estem en una altra visió. Sempre que vulguem recuperar aquesta bona visió, li podem donar a Home i ja ens rotarà aquest objecte per tenir clara si la referència ha de ser en positiu o en negatiu. A més de tenir un objecte, si tenim l'objecte col·locat en el punt de referència i seleccionem un altre, ens pot servir per veure la distància d'aquesta cantonada de l'objecte a aquesta cantonada d'un altre objecte. I també podem tenir seleccionades dues figures. Llavors, la informació que sortirà serà l'ample, l'alçada i el fons del conjunt de figures, així com la distància a la que el conjunt o el punt mig del conjunt està col·locat del punt de referència. Si volem eliminar aquesta eina, simplement hem de fer clic en aquesta creueta. I ara us proposo que per practicar tot això feu, per exemple, una torre com la que havíem fet. Recordeu que un cop que tenim un element, quan entrem l'altre, si en el moment de col·locar-lo el col·loquem en la superfície que tenim, ja el tindríem col·locat a puesto. I si no, si tenim l'objecte col·locat a terra, teníem l'opció d'imant. Seleccionàvem l'objecte, posàvem l'imant i seleccionant des d'aquí podíem col·locar-lo en l'element que voldríem. Així ens estalviaríem treballar amb el fet d'haver de mesurar, saber que està a 20, aixecar la figura, posar-la a 20 d'alçada i llavors poder-les agrupar. És útil que recordem totes les eines que ja tenim per tal d'agilitzar la nostra feina. Doncs us proposo que feu un element. També recordeu que teníem l'opció de copiar múltiple, que un cop que tinc aquest objecte i que l'he agrupat, si selecciono l'objecte, faig una còpia múltiple i desplaço l'objecte una mica, doncs ara simplement fent clic apareixen tantes còpies com vulgui, ben alineades, col·locades a la mateixa distància unes de les altres. Doncs aquí us he fet aquesta galeria de diferents objectes amb diferents tipus de transparències, combinacions de colors, aquest bloquejat i unes notes que ens puguin indicar el que hem fet.
Aquest exercici us podria servir per practicar el que acabem de veure. Anem a veure ara opcions avançades de disseny. Agafem un element, el col·loquem al pla de treball i veurem que per desplaçar-lo, a part de fer clic i arrossegar-lo, ja havíem vist que ens apareixien aquestes xifres amb les quals manualment podíem escriure el desplaçament que volíem. Tenim l'opció de fer servir les tecles del cursor del teclat. Faig un clic a la dreta, es mou 1 mil·límetre, però pot passar que tinguem alguna estratègia de disseny en la que, per exemple, estem treballant amb figures que sabem que sempre ens movem de centímetre en centímetre o de 5 en 5 mil·límetres, que tenim diferents graus de precisió. Aquí tenim l'ajustament de la reixeta. Per defecte, la teniu a 1 mil·límetre i veureu que el que esteu visualitzant aquí, això és 1 centímetre i cada quadradet d'aquests és 1 mil·límetre. Jo ara faig un clic amb el teclat i avança 1 mil·límetre. En canvi, jo puc posar 5 mil·límetres i a cada clic que faci m'avançarà 5 mil·límetres. Així, per desplaçar les figures ho podem fer amb més rapidesa. A la vegada, això ens serveix per ajustar-nos la col·locació a la reixeta. Si jo ho tinc a 1 mil·límetre, sé que quan col·loqui un altre objecte no el podré col·locar a mig mil·límetre de distància. Aquest salt també funciona amb el ratolí. Jo ara estic fent clic amb el ratolí, a la que el moc a l'esquerra salta 1 mil·límetre, salta 1 mil·límetre, salta 1 mil·límetre. Anem fent els salts de mil·límetre en mil·límetre. Si jo he de treballar amb precisió de mig mil·límetre, he de canviar-la per poder anar fent els salts de mig en mig mil·límetre. Ja havíem vist com si teníem un objecte podíem amb l'imant agafar-lo i col·locar-lo a sobre d'una capa d'un objecte que podia ser en alçada, però fins i tot podia ser una altra cara de l'objecte. Ara anem a imaginar un supòsit de treball. Imaginem-nos que estem fent un dau. Vinc aquí a les formes bàsiques i aquí baix, ara ja ho tinc visualitzat, de vegades s'acaba per aquí o per aquí i hem de donar-li a veure més perquè ens apareguin aquestes opcions. Agafo aquest dau i jo ara aquest dau el vull de 20 mil·límetres de costat, de 2 centímetres. Podria venir aquí i canviar aquesta mida i aquesta mida per mantenir-lo escalat proporcionalment, però recordeu que prement la tecla majúscules ja escalàvem proporcionalment. Ja podem aconseguir que si movem es variïn proporcionalment totes les mides. Ja tinc el meu dau, hem d'anar així amb cura, ja ho tenim, el meu dau de 1 centímetre. I jo ara agafo una estrella, per exemple, que vull que aparegui en una de les cares. És millor fer un dau amb la figura del dau perquè té les cantonades arrodonides i rodola millor que si agafem el cub. Llavors, jo ara vaig a posar la meva estrella. Si el dau és de 2 centímetres però aquesta àrea és més petita, doncs igual necessito que sigui de 10 aproximadament. Premo majúscules, vinc aquí i li faig la mida aproximada que crec que pugui anar bé. Decideixo que voldré la meva estrella que tingui 2 mil·límetres d'alçada i ara aquesta estrella vull col·locar-la en aquesta cara. Poso l'imant i la porto cap a aquesta cara. Molt bé. I ara vinc aquí, podria fer servir les eines de centrar, però de vegades hi ha figures que poso l'alineament, perquè m'alinei aquí i aquí. Una figura que no és geomètrica, de vegades estèticament pot no agradar-nos com queda. I jo ara volgués moure aquesta estrella en un sentit, en un altre, podria rotar-la, podria desplaçar-la, però què passa? Que quan faig clic a la figura, aquesta figura se'n pot anar cap al fons o cap endavant i cap a l'esquerra i cap a la dreta. I si la vull moure cap amunt o cap a baix, he de fer servir aquestes eines. Doncs podria ser que per mi fos útil canviar el pla de treball. Llavors, el que faré serà que agafaré aquesta eina d'aquí, faré clic i ara em col·locaré a sobre de la cara del dau que vull treballar. A partir d'aquest moment, ara el pla de referència és aquesta cara d'aquest dau. Quan jo agafo el desplaçament i li dic que l'alçada del terra sigui 0, me l'ha tornat a col·locar a la cara de la figura,
i ara em puc posar en aquesta vista, i ara, amb les tecles o el ratolí, puc desplaçar-me cap amunt i cap avall, esquerra i dreta, sobre aquesta cara. I en cas de que vulgui enfonsar la figura, doncs perquè potser per fer un dau, millor en comptes de relleus, seria menjar-nos el dau, no? Doncs jo puc agafar aquí i dir-li que baixi 2, perquè tenia un gruix de 2, així em queda arran. O també, com sempre, puc fer servir aquestes eines d'alineament, dic que el dau no es mogui, que es quedi aquí quiet, i aliniem aquest costat. Convertiríem això en forat i ja podríem fer la combinació per tal de que ens quedés el forat en aquesta cara. Vull retornar al pla de treball? Agafo la selecció de pla de treball i faig clic sobre l'àrea del pla de treball original i ja hem recuperat aquest pla de treball. Com a pràctica, per practicar amb l'eina pla de treball, us animo a que us dissenyeu els vostres propis daus. Poden ser daus com aquests Story Cubes que serveixen per inventar-se històries, o els podeu fer amb lletres, amb números o amb el que us sigui útil. Anem a veure l'eina de generació de text. Arrosseguem text a l'espai de treball i aquí, en aquesta finestra, podem editar el text que ens apareixerà. Podem triar entre alguns tipus de lletra, hi ha pocs tipus per triar, veurem després que tenim una altra eina per incorporar les nostres pròpies tipografies. L'alçada i el bisell. Fixeu-vos, anem a mirar, per exemple, una alçada de 20. Fixa, molt bé. Posarem un segment, i ens fixarem el que fa l'opció bisell. Mireu, estem afegint a la figura un offset per tal de que ens faci aquest bisell. L'alçada no es modifica, però sí que es modifica la mida, l'amplada d'aquest text. Tenim fixa en 20, però ens va creixent aquesta vora, aquest offset, per fer aquest bisell. I amb el número de segments, si en comptes de voler-lo tan marcat com aquí ho volem més arrodonit, podem fer-lo més arrodonit perquè està fet amb més passos, però l'efecte sempre és el mateix, és el de donar un offset a les lletres per tal d'afegir amb capes successivament més baixes fent aquest arrodoniment. I també tenim aquestes eines. Aquesta d'aquí, a la que arrosseguem aquesta forma a l'àrea de treball i fem clic, ens apareix un altre entorn en el qual podem dibuixar amb alçada. Fem clic i amb el clic apretat podem anar dibuixant la forma que volem. Ara, si sortíssim d'aquí, posem listo, podem veure la figura que hem creat. Li podem donar més o menys alçada, però tindríem la figura que hem dibuixat. Fent doble clic sobre la figura, tornem a entrar. Veiem que, a part de dibuixar, podem esborrar. I també podem agafar aquesta àrea per esborrar, o també ho podem fer per crear àrees definint el contorn de la silueta que volem crear. Tenim també aquí la possibilitat d'obrir-nos una primera finestra en la que estem veient en 3 dimensions el que estem creant. Amb aquesta eina podem fer un dibuix més precís, un dibuix geomètric. Fem clic, entrem en un altre entorn i ens apareix aquest punt, faig fent clics i en aquest cas puc anar triant mil·límetre a mil·límetre. En canvi, la reixeta, com ja hem vist, si la defineixo a una altra quantitat, m'obliga a fer aquests salts de 5 en 5 o salts de la unitat que nosaltres triem. Un cop hem creat una figura, també podem modificar per teclat les mides d'aquesta figura. Un cop creada la figura, també podem editar els nodes. Arrossegar nodes que ja tenim a una altra posició. I també podem, amb aquesta eina d'aquí, afegir o treure nodes. Si tenim l'eina activada, cada node que seleccionem l'eliminarem, o si ens posem a sobre d'una línia, podem crear un node
que després aquest node també podrem editar-lo i podrem moure'l. A més de fer línies rectes, posem a dibuix, també podríem fer corbes si seleccionem aquesta opció. Si fem simplement clic, seguim fent línies rectes, però si un cop que hem fet clic deixem apretat el botó, apareixen els tiradors i podem donar forma a aquesta corba. Si tenim feta una figura i anem a editar-la, un punt que ha estat definit com una recta, podem convertir-lo en una corba. Amb aquest és una corba harmònica, ens apareixen aquests tiradors que funcionen de forma simètrica, perquè la corba sempre quedi harmònica, arrodonida, i si quan estem editant una figura i volem seleccionar un tibador, la cota m'ho dificulta, a part de fer zoom amb el ratolí per desplaçar-la, una altra opció que tenim és ocultar les cotes. Les ocultem i així ara no hi ha res que ens faci nosa per seleccionar els nostres tibadors. O podem seleccionar aquest i llavors els dos tiradors ara són independents. I això, a veure, podem fer corbes com aquesta, que serien corbes no harmòniques, no? Aquestes corbes punxegudes. De la mateixa manera, un punt que és definit com una corba el podem tornar a convertir en una recta. Quan tenim una figura, podem tenir una figura i tractar-la com una àrea plena, com és aquest cas, faig doble clic per tornar a entrar, o també podem dir-li que treballi com una línia. Venim a aquesta opció i activem això. Ara podem definir com de gruixut, quin és el gruix que tindrà aquest traçat. Podem veure-ho. A més, podem definir quin tipus d'extrems tindrem. Tenim aquesta opció, li diem que les cantonades siguin la projecció de les línies, siguin arrodonits o siguin aixamfranats. I també li podem dir si la línia es fa per l'interior de la figura, per l'exterior de la figura o centrada amb la figura que hem creat. Quan tenim una línia recta, una figura que queda oberta, li puc donar el Escape o li puc venir aquí, aquesta tecla d'aquí. No tenim l'opció de fer-la una àrea tancada. Si volguéssim que fos tancada, tenim aquí totes les opcions d'edició igual, amb la diferència que ara ens apareix també la de final de línia. Venim amb que acabi recta allà on s'acaba la línia, que afegeixi una zona d'igual mida que el gruix de la paret que tenim o que acabi arrodonida. Si volguéssim, podríem venir a editar la figura, seleccionar, editar, podríem afegir un punt més, afegir un punt, tancar-la. A veure, afegirem un punt, ara aquí editarem, tancarem la figura, col·locarem aquest punt si ens convé on estava, no sé si estava aquí on estava, i un cop que tenim la figura tancada, ara sí que la podem tenir tota farcida. Farem clic a fora. Aquí tenim ja tota la figura farcida, en comptes d'una línia. Amb aquesta eina, si anem a dibuixar i ja tenim objectes preexistents, podem visualitzar-los en el nostre espai de treball. D'aquesta manera, si jo, per exemple, volia fer uns nervis per unir aquestes tres figures, puc visualitzar-les i tenir més clar on i de quina mida dibuixar aquesta línia. Ara li donaria el gruix que volgués, col·locaré com a línia central i ja ho tindríem. Hauria dibuixat directament en els angles que volia aquestes línies. També tenim els generadors de figures de revolució. Entrem en aquest entorn i aquest serà l'eix de rotació. Posem, per exemple, que volem dibuixar una copa. Puc dibuixar-me el peu,
Una cosa així, per exemple. I a la dreta vaig veient com quedaria la figura un cop acabada. Ara tinc aquesta figura aquí que puc moure, explorar i puc, un cop més, de la mateixa manera que abans, puc venir aquí a editar la figura, seleccionar això, dir-li que ara es tracta d'una corba, venir a editar els tiradors. Quan un tirador em queda molt a prop d'un marcador de distància no puc seleccionar-lo, però jugant amb el zoom podem canviar la visualització i canviar aquestes formes. I així podríem anar editant la forma de la figura de revolució i quan ens interessa finalitzem i ja la tenim. En el menú de l'objecte tenim algunes opcions. Per exemple, aquí li diem la quantitat de graus de revolució. 360 és fer la revolució completa, però si baixem veiem que només donem una quantitat de revolució d'aquestes voltes. Si posem 180, que és mitja circunferència, veiem que tenim exactament mitja figura. Podem també variar el punt d'inici d'aquest gir. A efectes és exactament el mateix que si agafem aquest tirador de gir d'aquí i l'anem rotant. També podem determinar el número de costats. Si el posem al màxim, tindrem la màxima sensació de que és realment una figura de revolució, però si ho posem al mínim podrem veure com molt exagerat. En realitat, simplement veiem 3 projeccions d'aquest perfil que hem fet. Cada vegada anem notant com el polígon va augmentant el número de costats fins que finalment arribem a un punt en el que ja dona aquesta sensació de circunferència. I també tenim el paràmetre de qualitat. Si us fixeu, aquesta corba d'aquí, aquest arc, si el baixem, doncs notarem més la segmentació. Tindrem un arxiu que és més lleuger, que té menys informació, però es marcaran més els costats d'aquests arcs. Llavors és desitjable tenir aquest valor elevat de forma general. Potser per algun motiu podem voler marcar si estem fent una figura low poly o alguna cosa així. Us animo a que practiqueu ara creant la vostra pròpia figura de revolució, ja sigui una copa, una baldufa o qualsevol altra figura que se us acudeixi, i també dibuixar una silueta, com pot ser la forma d'aquesta casa o qualsevol altra que us vingui de gust. Anem a veure els editors de formes. Aquí podem veure aquestes formes bàsiques, però podem seleccionar altres col·leccions i també podem anar al generador de formes. Des d'aquí tenim diferents elements, triguen una mica a carregar-se, destacats, els que ja ha seleccionat Tinkercad, i tots on podem veure els diferents generadors que ha anat compartint la comunitat. Podem anar baixant i un cop que s'acaben, donar més formes i anem veient més i així podríem anar explorant. Un cop que veiem algun generador que ens interessi, com per exemple aquest, podem marcar o desmarcar aquesta estrella. Així l'afegim a preferits. Després, des d'aquí, podem seleccionar el bloc preferits i veurem aquests que nosaltres ja hem marcat. Quan estem buscant, podem simplement anar-los provant, visualitzar més i anar provant, o podem buscar per paraula clau. Si busquem per la paraula clau text, per exemple, ens apareixerà aquest, que és un del que jo ara us recomanaré. Funciona semblant a aquest, que és el que tenim a les formes bàsiques. Venim aquí, en aquesta finestra, i podem escriure el text que desitgem. No sé què ha passat. Triga potser una mica. Aquí, ja el tenim. Però la gràcia és que podem triar la font de lletra, el tipus que nosaltres vulguem. Podem buscar una lletra de format TrueType o TrueType i amb un conversor en línia, com per exemple aquest de Convertio, que us deixo a la descripció l'enllaç, el convertim en
SVG. L'arxiu que tindrem en SVG és un arxiu que si l'obrim amb un editor com a Inkscape no veurem res, semblaria que és un arxiu que no té sentit, però des d'aquí seleccionem, fem la conversió, descarreguem i un cop que ja el tenim, arrosseguem aquí aquell arxiu. Automàticament aquestes lletres ja tindran la forma, ja heu vist abans que en algunes coses triguen un segon, però tindran la forma d'aquell tipus de lletra. Aquí podeu veure, per exemple, com hem introduït diferents tipus de lletra. Aquí veieu aquesta imatge on han importat diferents tipus. Una bona opció pot ser que tingueu un arxiu en el que us aneu guardant les fonts, perquè així, quan veniu després a l'arxiu i editeu, canvieu el text, ja tindreu la paraula i no haureu de fer de nou la conversió de l'arxiu, tornar-lo a pujar aquí i ja teniu aquesta feina avançada. Una altra eina de generació que podem trobar si posem text és aquesta en color lila corbat. És igual que aquesta en color verd, que serveix per corbar com per a un anell, per dir-ho així, el text, però aquesta, a més, ens permet triar el tipus de font. Vale? Podem escriure aquí el text que vulguem, marquem el diàmetre interior de la figura en la que volem enganxar aquestes lletres, també podríem fer-les un forat i fer-les una miqueta més petites i menjar-les, però serveix per corbar sobre un cilindre aquestes línies i a la vegada que sigui amb un tipus de lletra que nosaltres hem triat. També per jugar amb el text teniu la possibilitat de buscar, aquest cop no apareix amb la paraula text, però sí que apareixerà amb la paraula Word. Aquesta d'aquí, ja veieu que jo les tinc marcades amb l'estrella per tenir-les ja guardades per tenir a mà. I aquesta us permet fer aquest tipus de curvatura. Aquí també podem arrossegar el tipus de lletra que vulguem i escriure el text que desitgem, marcar aquests diferents paràmetres, la curvatura a la que volem que s'adapti el text. Veieu que està en vermell, és perquè està processant aquests generadors. De vegades triguen una mica, però són molt útils. I ara anem a veure aquest generador, que ara que ja existeix el generador de figures de revolució no és tan útil. Abans potser tenia més sentit, però bueno, té també el seu interès. Vale? Aquest genera figures de revolució, però està potser pensat més com per fer anells en els que dibuixem la secció. Vale? Tenim aquí els diferents ajustos que ens fan l'alçada de la figura, número de costat, diàmetre interior, vale? Si volem fer que el forat interior sigui més petit. I la gràcia és que aquesta secció, bueno, també podem posar els 360 graus i que ens quedi la rodona completa, o si posem, doncs, per exemple, 180 podríem veure només la meitat, no? Fins aquí. Bueno, de vegades, aquí triga una mica, passa per algun pas intermig. Fins aquí és com el generador de figures de revolució que hem vist. La gràcia que tenim aquí és que podem importar un SVG, que en el generador de figures de revolució no podem. Si seleccionem un arxiu SVG i l'arrosseguem aquí, mireu que tenim aquest arxiu. És un arxiu que és com la copa que hem vist abans, però fixeu-vos que ara l'eix queda a mà esquerra en comptes de a mà dreta, perquè el generador està fet així, està fet que l'eix de rotació sigui el de l'esquerra de la imatge. Llavors, fixeu-vos que tenim aquesta figura. Però la limitació que tenim amb aquest generador és que el diàmetre interior no el podem baixar d'un. El més baix que tenim és 1 i, per tant, sempre ens quedarà un forat al mig. He provat a escriure el 0, no funciona. Sempre tenim aquesta limitació i és perquè, d'alguna manera, ja dic que crec que estava dissenyat com pensant en fer anells. Llavors, si la figura que volem ens interessa poder incorporar un SVG que ja tenim fet i no és un problema per a nosaltres que aquesta figura tingui un forat interior del diàmetre que sigui, però sempre com a mínim 1 mil·límetre, doncs llavors pot ser un bon recurs.
Us animo a que exploreu, hi ha molts generadors de molts tipus. Podem fer també una edició de treball col·laboratiu. A part de que podem publicar els nostres treballs en obert i compartir els dissenys, podem treballar simultàniament. Si venim a aquesta casella d'aquí, ens donarà un enllaç i podem copiar aquest enllaç. Passar-li aquest enllaç a algú, ell es pot connectar i entraria en aquest treball i estaríem les dues persones simultàniament editant en el mateix espai. I també comentar que entre finestres, si jo faig un seleccionar i faig Ctrl+C i canvio de finestra i vaig a un altre treball i faig un Ctrl+V, també puc passar-me objectes d'una finestra a una altra. I si volem compartir el nostre treball, però no per treballar col·laborativament i que puguin modificar-lo, sinó simplement perquè es puguin fer una còpia del treball, podem venir a Tinkercad, seleccionem el model, veieu que posa privat, anem a configuració i propietats. En propietats triem amb quina llicència volem compartir-lo, ho fem públic, guardem els canvis i ara ja posa públic, fem clic, aquí tenim un enllaç que podem compartir-lo i qualsevol persona no podrà modificar-lo, però sí podrà entrar en una còpia i a partir d'aquella còpia modificar i crear la seva nova obra derivada.